Hola, soc el Paco Rodríguez, regidor d'Ocupació i Empresa de l'Ajuntament de Sant Vicent dels Horts i formo part del grup de Junts per Sant Vicenç. Amb aquesta gravació iniciem una sèrie de vídeos en els quals us volem explicar l'acció de govern durant aquests 4 anys. La base de la política que hem aplicat a la regidoria d'Ocupació i Empresa ha sigut conèixer el teixit productiu de Sant Vicent dels Horts. D'aquesta manera hem pogut dissenyar la resta de polítiques actives d'ocupació d'una manera més adequada i més orientada a les seves necessitats. Per exemple, tenim un nou cicle de grau superior d'informàtica aplicada a la logística que des d'aquest any estan desenvolupant des de l'Institut Gabriel Mistral. Ha sigut un exemple de treball conjunt entre ensenyament, ocupació i les empreses. Hem posat en marxa també noves eines que permetran accedir a tots els serveis que donem des del departament d'una manera més àgil i totalment online. I també l'altra gran línia ha sigut donar suport i ajuts a les empreses que són les que generaran ocupació, però sempre des d'una vessant d'esquerres, social i justa. Ajudem a les empreses a generar ocupació, però demanem també la seva implicació. Queda molta feina per fer, ho sabem, però amb la vostra ajuda continuarem transformant Sant Vicent dels Horts.